Soc Mònica Añón, treballo en el Servei d'Innovació Educativa de la Conselleria d'Educació i coordine el Pla de Prevenció per a la Violència Escolar, el Pla Previ. I anem a desenvolupar el mòdul de convivència escolar, estratègies per a la resolució de conflictes, dins de lo que és el marc del Pla de Convivència i tots els conceptes que envolta tant en la prevenció com en la intervenció. Hem de tindre en compte que dins de la formació professional i dels aprenentatges tècnics tenim un bagatge molt ample d'edat en la que es movem des de 15 anys en alumnes de la formació professional bàsica, programes formatius de qualificació bàsica, cicles formatius de grau mitjà, cicles formatius de grau superiors i altres mòduls que van dirigits al món laboral. Per tant, en una societat on estem professors, alumnes i personal no docent, tenim una sèrie de conflictes que hem de resoldre. És per això que en la Comunitat Valenciana, a partir d'unes lleis que són generals, com és la Llei de Protecció Integral de la Infància i l'Adolescència o la Llei de Protecció de Salut també de xiquets i adolescents, així com la Llei d'Autoritat del Professorat i la Llei Integral de Violència contra les dones o sobre les dones, ens fa i ens obliga d'alguna forma i ens obliga durant aquests anys a fer un camí que té tot un recorregut des de la creació del Pla Previ en el 2006 fins al 2014, quan se renova en l'ordre 62-2014 que treballa el que són les actualitzacions dels plans de convivència i sobretot desenvolupa per primera vegada protocols per a l'actuació i intervenció davant de supòsits de violència escolar. Per tant, durant aquest mòdul anem a treballar fonamentalment el que és la part de prevenció i el que és la intervenció davant dels conflictes. I partim sempre de pensar cap a on anem i quins són els nostres alumnes, però quines són les qualificacions que ha de tindre un professor per poder treballar sobre aquests conflictes. El professor ha de ser poderós, ha d'estar preparat i ha d'estar predispost, perquè ha de donar confiança i equilibri i tindre equilibri entre l'exigència i el coneixement, ha de comptar en els alumnes, hem de donar participació, ha d'escoltar, els ha de voler conèixer, ha de dominar, sobretot en la formació professional, hem de dominar tècnicament els coneixements, hem de dominar, a més, uns continguts i ha de pensar cap a quin futur és el que s'enfronten els seus alumnes. Per tant, una de les qüestions més importants que anem a treballar en la prevenció és la motivació. La motivació per a que els nostres alumnes vulguin participar, sense oblidar que hem de saber diagnosticar i reaccionar davant d'aquests conflictes. Hem de dominar els valors, els sentiments de respecte, la tolerància, el rebuig a la violència, a la xenofòbia, a la igualtat, la no discriminació i sobretot la sensibilització i el suport a les víctimes. Així que en la part d'intervenció ens centrarem fonamentalment en treballar el que són els protocols d'assetjament, ciberassetjament i assetjament per homofòbia i xenofòbia, les alteracions greus de convivència que poden donar-se com baralles, agressions, vandalismes, la violència de gènere com un fet a erradicar però que cada vegada, per desgràcia, s'estem enfrontant a més situacions i també algunes les agressions al professorat i pas. Tenint en compte que passem també per uns problemes que poden estar al voltant del que sorgeix als voltants dels nostres centres, com són tot el que fa referència a l'entorn escolar, fonamentalment en quant a les drogodependències i a l'abús de substàncies. És per això que aquests protocols, que estan a la vostra disposició en la web de la Conselleria d'Educació, Innovació, Cultura i Esport, en la pàgina del Previ, i on se poden desenvolupar, passen per les persones. És a dir, que tenim protocols, però nosaltres som els que decidim què, com, on i quan l'hem fer. I no podem decidir això com a professionals sense saber si volem, sabem mirar, sabem i reconeguem els indicadors i estem formats per a tindre una resposta estructurada. No es podem ocultar, no, és que no sabem com a respondre perquè sí que tenim ferramentes en aquest moment que ens permetixen resoldre. Resoldre com? Amb visibilitat, donant visibilitat als conflictes, resolguent en els nostres companys i en equip, en tot el professorat, en immediatesa, fent-lo en eficàcia perquè hem de saber com fer-ho i per això hem de formar-se i perseguim sobretot protegir a les víctimes i ajudar en realitat a tot el nostre alumnat
a què puga eixir d'aquesta situació. Moltes gràcies.